Avui hem agafat el cotxe per desplaçar-nos a la comarca del Penedès. Allí ens trobarem, en majúscules, amb la música d'en Roger Subirana. Qui és el Roger Subirana? Com et definiries com a persona i com a professional? Si m'hagués de definir ràpidament i d'alguna manera, sóc una persona amb moltes inquietuds, sobretot creatives, i que intenta buscar el seu lloc en el món constantment, no? D'alguna manera. I com a professional? A veure, així a bote pronto et diria que sóc un professional que s'hi ha vist obligat a ser-ho. És una cosa una mica estranya perquè normalment tu busques fer alguna cosa que dius, bueno, m'hi encararé cap aquí perquè sigui la meva professió. En el meu cas ha sigut a l'inrevés. Per mi la música ha sigut una passió, per mi independentment de si m'hi guanyo la vida o no la faré, perquè necessites menjar, necessites respirar, i en el meu cas necessito fer música, no? Llavors, degut a circumstàncies de la vida, em vaig veure que jo treballava d'administratiu, una feina que no tenia res a veure, i tampoc ho volia barrejar. I sempre m'havien demanat molts projectes i coses que sempre deia que no. Esclar, treballant 8-9 hores en una oficina, quan arribaves a casa, volies fer música, sí, però la teva, la que portaves dintre. I ara et faré una pregunta d'examen, i no serveixen descripcions de la Wikipedia. On creus que neix la música? Bueno, en el meu cas, i suposo que la gent que fa música o crea musicalment diríem coses similars, que la música és una cosa que la portes a l'ànima i que creix o neix dintre el teu cor, no?, d'alguna manera. A diferència de les altres arts, per mi és la que transmet amb més força tot, o sigui que totes d'alguna manera neixen al cor i es transmeten amb l'ànima, no? I jo per transmetre tot el que tinc a dintre, o sigui, per mi les coses que em fan néixer de mi la música ho tinc al cap, i llavors doncs a través de les tecnologies o tocant amb la meva manera rudimentària que he après a fer jo mateix de tocar en d'oïda, doncs ho trec de dintre, no? En privat ens has confessat que ets una persona tímida, però jo més aviat et definiria com una persona molt observadora i que para molta atenció en els sentiments interiors. És així? Sí, o sigui, realment com a instint creatiu i això, sí, que una cosa no està renyida amb l'altra. Per una banda tens aquesta timidesa en el sentit, per posar-te un exemple, a mi m'agrada tocar el que sigui un instrument musical o el que sigui en els concerts, quan en faig, o fer aquesta experiència de comunicació entre el públic i tu. El que no m'agrada tant és si haig de presentar les cançons, si m'haig de vendre a mi com a persona, o per exemple ara a les entrevistes pateixes, no? No és que pateixis, però tens aquest punt de ser vergonyós una mica, que t'amagues darrere la música. Quan t'enfrontes a un nou projecte, sents l'horror vacui? També això m'ho he plantejat a vegades i tinc aquest problema, però o sigui que al final el resultat és el mateix que m'estàs plantejant, però per sobreaccés d'informació, diguéssim. O sigui, quan comences un tema em pot passar que em quedi col·lapsat per la quantitat de portes que se t'obren davant, no pel fet de tenir un full en blanc i dir no se m'acudeix res, no, sinó de tot això que se t'està acudint, que se t'està presentant, per on tires, no? I si ara ho perds segur que és aquesta idea la que vols tirar endavant i no aquesta altra o aquesta altra? Quines són les teves fonts d'inspiració? Ara em ve al cap un viatge que va fer el Hans Zimmer a Bratislava per descobrir els violins dels gitanos. En el teu cas, fas viatges, on trobes el que necessites? Bueno, evidentment, suposo que la principal és la pròpia vivència, o sigui, el dia a dia, les coses que et passen, tant siguin evidents, que t'ha succeït alguna cosa extern o interiors, coses que penses tu durant una temporada, durant unes hores, no sé, et vas nutrint de tots aquests, en definitiva, és com el diari de la teva vida, no? I això et serveix per musicar o un escriptor per treure la història que porta dins i tot això, no? I la més especial, potser de fonts d'inspiració, i que la vaig fer servir amb l'anterior CD, el que es diu 12, que està basat en això precisament, i és buscar una imatge, sigui una fotografia normalment, o un quadre, i el que m'imagino és que són portades de CDs o de discos
Ara és un exemple una mica obsolet, perquè jo me'n recordo quan era petit d'anar a botigues de discos, de CDs, i com no hi havia la informació que hi ha ara, i a vegades jo sabia, m'agrada el rock simfònic o m'agrada no sé què, me'n vaig a la secció de rock simfònic, però de tot allò que hi ha, que quasi no conec res, et guies per les portades i comences a mirar i veus, ostres, que xula, aquesta, t'imagines, això després igual no valia res, o al revés, una portada molt xorres, que després la música era fantàstica, però tu no tens més informació. Llavors l'exercici que faig, a vegades gràficament, és imaginar que allò és un disc i què m'agradaria que sonés allà. Si el comprés a la botiga, què m'agradaria trobar-m'hi i construir-ho tu. I això m'agrada molt fer-ho i em funciona molt. Creus en el tòpic de que la música és un llenguatge universal? Sí, sense cap mena de dubte més. Totes les arts uneixen, sigui el tipus d'art que sigui, però, per exemple, ara mateix em ve relacionat amb el llenguatge. L'escriptura, la literatura, també és una art universal, però has d'entendre aquell llenguatge. O sigui, jo, si em poses un llibre en polac, no sabré el que està dient, no? La pintura també. També es pot entendre en qualsevol idioma, etc. Però crec que la música passa molt més que en qualsevol altra, sense desmereixer les altres arts, no? Però per mi el que transmet la música no ho transmet res, ni dansa, ni escriptura, ni res. Ara, si et sembla, t'enumeraré uns conceptes i tu em dius el primer que et vingui al cap. I si pots, que seria molt interessant, ens interpretes en 4 notes el sentiment que tu tens. Alegria. Alegria és trobar-se amb gent que t'estimes i compartir un moment xulo. Seria això. I ara tu faig alguna cosa que transmeti alegria. Improvisaré el que surti, a veure... exemple, més o menys. Tristor. Tristor. Això també és una... O sigui, el primer que em dius tristor, ara el que he pensat és el més fàcil de composar, són els sentiments tristos o amargs o frustrants, perquè és com més necessites exterioritzar la música d'alguna manera, no? Triomf. Triomf. Bueno, jo el triomf el comparo a l'èxit ben entès, diguéssim. I per mi és quan estàs una mica en pau amb tu mateix. Triomf. Aquesta ja és més xunga, no sé. Ara tocaria algo tipus Rocky o algo així, tipus marxa, no sé. Més o menys, no sé. La família. Família
Seria el concepte família, que jo diria que és un concepte que l'interioritzes amb el pas del temps. La família, no la que et toca, diguéssim, sinó la que tu tries per circumstàncies de la vida. Sí. Home, en aquesta, per exemple, ara... ostres, ara em ve... I a més té relació amb un paisà teu de Sant Boi, perquè, per exemple, poso un exemple pràctic i aquesta melodia no me l'inventaré ara perquè és un dels temes... Jo conec el Xavier Sánchez de Sant Boi, que, bueno, primer era seguidor de la meva música i tal, i al final ens vam anar fent amics i amb el temps per mi el considero família, no? I aquesta cançó és una que es diu Camí de Passions, que em va encarregar la seva dona i la seva filla pel seu 50è aniversari. I per mi representa molt bé això que... La Mònica, no? Sí, correcte. Bueno, toco un fragment. Sí. Molt bé. Estarà content de sentir-ho. Això està bé. Ens podries explicar quin és el procediment que fas servir quan has de composar un nou tema musical, la banda sonora d'una pel·lícula, un documental? El més important és fer abans de fer. O sigui, tot el que és el brainstorming, la comunicació, a vegades fins i tot pot portar més temps, tot el que és investigar què és el que volen. Jo, per exemple, amb la majoria de gent o clients que em demanen coses de música, siguin directors de cinema o és igual, o sigui per una jingle publicitari o el que sigui, el sotmeto una mica al tercer grau i intento... Clar, parteixes de la base que la persona que t'ho està demanant no és el seu camp. O sigui, si fos un altre músic seria més fàcil perquè em diria fes servir aquest tipus de so o fes aquests acords i me'ls fa o el que sigui, no? Parteixo de la base que qui t'ho demana té les idees a vegades tampoc tan clares i et demana una cosa que és molt subjectiva, que no és explicar vull un quadrat així i m'ho fas. No, és una cosa que hi ha moltes coses implicades a dins. Llavors, el més difícil crec és tot aquest procés abans de començar a fer. I el botàfono? Sí, el botàfono. Vaig llegir... Vas al·lucinar amb això. Sí, vaig al·lucinar. No sé, què és el botàfono? És el fruit de no tenir diners, diguéssim, més o menys. A mi m'agrada un instrument que es diu hang drum, que és, igual ho hauràs vist, ara està bastant de moda, que és com una olla així enorme, llavors fan percussions així. Com un cabeçó de tortuga, no? Correcte, sí, sí. M'encanta. Vaig començar a investigar i vaig veure que els bons, els que es fabriquen a Suïssa, els Panar i tot això, valen moltíssim. Igual 2 o 3.000 euros els bons. Hi ha una cua d'espera impressionant. Crec, a més, que ja no els fabriquen perquè no van voler vendre's, aquesta gent, em sembla que eren dos persones, ho feien tot. I llavors vaig començar a mirar per internet altres instruments i vaig veure que hi havia gent que es construïa coses similars amb artilugis. Sí. Llavors el botàfono el tens aquí i és, el podem posar així només a càmera, és una bombona camping gas, sense més. O sigui, aquí tindries d'això, és girar-la, llavors fer-li les llengüetes igual com si fos amb el hang drum i llavors té la seva sonoritat especial com aquàtica. Ostres. I llavors fas servir això amb uns palets. També a les baquetes que es fan servir són molt especials també perquè són dels xinos, o sigui, de quan vas al restaurant xinès i a dalt li poses una mica de celo perquè des del pal sonava molt metàl·lic i en canvi així amortitzes ho posaré més així, amortigues el so i queda més xulo.
al·lucinant. O sigui, lo del botáfono és pel votar, no? Sí, directament. No hi ha secret. Jo sé que tu vas començar a distribuir la teva música per la via tradicional, discogràfica, i al final, una mica avorrit, vas decidir de penjar-la a la xarxa. Què recomanaries tu referent a això que t'estic preguntant? És molt interessant. De fet, això que comentes és potser la base de tot que està en constant evolució, no? Els primers dos, quan no sabia, primeres que vaig enganxar una mica, estem parlant del 2000, una mica abans del 2002, que vaig treure els dos primers CDs amb Discmedi, de la forma habitual, tenint les temes a les GAE, buscant una discogràfica que et promocioni, etc. El que ens havien ensenyat i el que veiem tota la vida. Total, que em vaig dir, em dono de baixa a les GAE i em poso la meva música de difusió d'internet, em dono a conèixer per les plataformes i tot això. I va ser un boom perquè el 2008 va ser quan un dels meus CDs, el del Point of No Return, va estar número 1 a Jamendo i llavors suposo que també és una mica... Jo el vaig penjar allà sense... no li vaig donar més importància, no? Però és com quan entres en una pàgina que hi ha moltes coses, hi ha molts llibres o hi ha molts discos o quadres o el que sigui, i hi ha tot un... jo què sé, que estan numerades més o menys per escoltes o per visionats, tu mires les primeres, no mires les 100 i pico, no? Normalment se suposa que als primers llocs hi ha el que hi ha més qualitat, etc. Doncs al poder entrar allà, no sé ben bé com, si va haver un boom de que la gent s'ho va anar passant i li va agradar, doncs va fer que la gent ho anés mirant i tal. Llavors això, clar, em va donar una difusió bestial. Des de que vaig posar la meva música gratuïtament, encara que sembla una contradicció, doncs això va fer que a hores d'ara ha arribat a més de 900.000 descargues, 6 milions d'escoltes, i que tothom ho comparteixi i que gràcies a això arribi a moltes empreses, hagis fet coses per Shiseido, per Renault, per Sigvaris, per Nissan i coses així. Dic, bueno, al final ho poses en una balança i m'ha sortit bé la jugada en aquest sentit, no? I ara mateix, en quin nou projecte estàs immers? Jo sempre els separo amb externs i propis, no? Amb externs, bàsicament, hi ha 2 o 3 coses així en paral·lel. Una és amb el Jordi Llompart, que el vaig conèixer amb Barça Dreams, que els hi vaig fer la banda sonora, que és periodista i director de cine, i ell sempre fa viatges a Àfrica i és un apassionat de la cultura d'allà. I en l'últim viatge que va fer a Namíbia ara farà un documental que es dirà The Last While i estic involucrat també en fer-li la música i això. Després, amb un altre vessant, i crec que aquí serà un nou camp que m'agradaria entrar, és en el món dels videojocs. De moment és amb un videojoc que serà per mòbils, és d'un dissenyador italià, que es diu Orazio Iazzi, i bé, ara està començant a fer un projecte Kickstarter d'aquests per agafar fons i tal, i m'ha agafat per fer la banda sonora del joc, serà per mòbils de moment, i en el futur m'agradaria entrar en aquesta vessant dels videojocs. Després, com a propis, el de sempre, el treball de cada dia, aquest és el que no canviarà mai, les altres coses poden canviar però aquest no, que és anar fent cançons en funció de les meves necessitats, i m'enganxes en una cosa mig personal, però en col·laboració amb una altra, perquè és una cosa que està començant. Resulta que per aquelles circumstàncies de la vida vaig conèixer, per motius professionals, una noia que es diu Sílvia Isaac, i és de l'empresa Sinoca, ella és la directora. És una empresa que es dediquen a fer tot... és el món audiovisual, el que sigui. Però estan especialitzats en màppings. I des del primer moment en què vaig treballar amb ella i vaig veure les possibilitats d'allò, vaig al·lucinar. O sigui, poder projectar i donar vida a edificis, a coses. I tinc moltes ganes de fer això perquè és unir-se amb la part visual, que és la que tenia més abandonada fins ara, no? Una mica de tot això. La música d'en Roger té la capacitat d'envoltar-te i traslladar-te a un altre món ple de sentiments. El seu món particular. Un món ple de tendresa i emoció. No canviïs mai.